Feia dies i moltes setmanes que no teníem triple perquè fins i tot a la prèvia nadalenca ja el vam aturar una estoneta perquè no teníem competició aquell cap de setmana previ al Nadal i companyia. Tornem amb l'actualitat esportiva de casa nostra, les prèvies, especialment parant atenció al món del bàsquet. Lliga EVA, Copa Catalunya femenina, també fent un cop d'ull a la primera catalana femenina des del CBT, al Valls masculí i femení. En definitiva, recordar-vos, sobretot abans d'arrencar, que dissabte 6 de la tarda des del Joan Avellar tenim un altre derbi, i els derbis sempre es cuinen aquí a la televisió pública del Camp de Tarragona. Valls-Salou. Una victòria separa els dos equips, Francesc Canals versus Jesús Muñiz. Avui farem la prèvia amb un dels jugadors franquícia del conjunt local. És l'Uri Besora, l'Oriol Besora, insistim. El Valls-Salou, partit inèdit a la història de la Lliga, també en aquesta Lliga EVA. El viurem a TAC12. L'agenda, doncs aquesta, Valls-Salou, ho dèiem, dissabte, 6 de la tarda. Una hora després, en directe, anirem explicant com ha arrencat el CBT Esparreguera. L'Esparreguera, que ja ha jugat contra el Salou, ja ha jugat contra el Valls, va ser capaç de guanyar el Valls. En canvi, va palmar la pista del Salou. El CBT és líder, ara ho veurem. Copa Catalunya femenina, TGN Bàsquet Lleida, també dissabte, entremig, a 6:45 de la tarda. Per dissabte, just després del Valls-Salou, però en aquest cas a Vilanova, Samà Club Bàsquet Valls. Classificacions, Lliga EVA. Recordem, va, que fa moltes setmanes que la tenim congelada. Així, 10 victòries al CBT, en aquest cas, dues de marge sobre el primer equip que quedaria fora del play-off d'ascens a la Lliga LEP Plata, que és el Mataró. El Salou té 6 victòries, una més que el Valls. La zona de perill la marca el Castellbisbal amb 3. El descens directe seria pel Salt amb una victòria. Tenim claríssim que no patirem. Per cert, s'acaba aquesta setmana la primera volta. Fem un cop d'ull també a les classificacions femenines. Recordeu el TGN amb un partit pendent encara contra les Corts, 3 victòries, per això té un partit menys que altres rivals. Veieu que encara està una mica descompensada aquesta competició i crec que ho allargarem tot el curs. Primera catalana femenina, en canvi el Valls és líder, seguit del Morell. Són els dos primers classificats en aquesta zona benestant de la primera catalana. També a la part alta el plom s'alli amb 9 victòries a 3 de distància del Valls i a una del Morell. Abans d'arrencar amb l'Uri Besora, l'apunt en bàsquet femení, perquè hem parlat amb l'entrenador del conjunt del Sagrat Cor, amb Juan Carlos Arjona. Tenim aquest TGN Bàsquet Lleida, cobrirà el 2019 en bàsquet femení. I veurem si ho fa amb la presència d'aquesta noia. És Laura Hughes, arribada de Washington, de la Universitat de Washington, als Estats Units, experiència a la primera divisió universitària del seu país. Ha passat per altres latituds basquetbolístiques, per Romania, per exemple, per Irlanda. També va jugar a Baracaldo, el que vindria a ser l'equivalent de Copa Catalunya al País Basc, amb bons números, amb bons registres, sobretot rebotejadors. Aquí la veiem. Molta contundència, alçada, una pivot d'1,88 i bon diàmetre, per generar intimidació a la zona pel TGN Bàsquet, que ja té, doncs, relleu per April Watson, que ha marxat per motius personals. És a dir, que encara busquem una substituta per Jessica Degri, que es baixa pel que resta de temporada, baixa definitiva, ha marxat també cap als Estats Units. Juan Carlos Arjona ens parla de tot plegat, també de les opcions de victòria contra un Lleida que segueix a la part alta. Queda molta lliga. Paciència. Ja fa un temps que buscava un perfil similar, realment ha sigut un canvi i esperem que millor, segur que millor. Llavors és a dir que és el perfil, és un perfil com de l'April i bueno, i ara continuarem buscant. Doncs això, que tenim la nova April Watson, però ens falta la nova Jessica Degri. Dissabte, 6:45 de la tarda, al Saco, TGN Bàsquet, Lleida, el millor bàsquet femení que es pot veure a tota la demarcació, a la recerca d'un triomf que ens aporti una miqueta de tranquil·litat en aquesta lliga llarga que ens agrada, perquè ja no hi ha aquelles dues fases per la permanència, pel títol, que trenca la lliga massa aviat, que arrossegues victòries i derrotes de la primera fase. En definitiva, un torneig simplement de la regularitat, on Juan Carlos Arjona i companyia tenen marge de millora. Per cert, Laura Pascual ja té l'alta mèdica, però a inicis de setmana la Pascu treballava fora de la dinàmica de la resta de companys. Aquesta molèstia al turmell, que en principi impedirà, així serà, que jugui encara aquesta primera jornada del 2019. Ho dèiem, dissabte, 6 de la tarda, Joan Avellar, Valls-Salou. Fins ara hem gaudit de dos derbis, tots dos al Serrallo. Victòria al CBT contra el Salou, clara, i victòria al CBT contra el Valls, clara. I ens queda una més de tarda xula en aquesta primera volta. És el Valls Club Bàsquet Salou, a la capital de l'Alt Camp, en directe aquí a la televisió pública del Camp de Tarragona. Fem la prèvia pura i dura amb els dos entrenadors, Canals i Muñiz, Francesc i Jesús,
i tot seguit parlem amb un dels protagonistes que segur que la vol liar parda aquest dissabte a la tele. Mireu. És el nou clàssic del bàsquet territorial i el primer duel geogràfic que acull aquest curs la capital de l'Alt Camp, a la Lliga EVA. Francesc Canals i Jesús Muñiz són els màxims responsables de les banquetes del Valls i el Salou, separats per una sola victòria a diferència. Els salouencs en sumen 6, mentre que els vallencs en tenen 5 en 12 jornades. Amb dinàmiques diferents, els locals van refer-se abans del Nadal i els visitants encadenen 4 resultats positius. I a mi no em sorprèn. O sigui, jo des del principi jo diria que el Salou no estiria baix. I si nosaltres som capaços de poder notar fàcil, fàcil vol dir doncs, jugar a camp obert i tindre situacions, i les situacions clares de tir doncs, ficar-les, doncs, tindre més opcions i si no doncs, ens costarà molt. Que a qualsevol jugador de baloncesto li gusta jugar una pista com aquesta, no? Y sí, yo creo que es un partido trampa porque bueno, pues es evidente que Valls ha pasado un momento delicado, está un poco herido, pero no está muerto. Totes dues infermeries arribaran pràcticament buides, tot i que destaca la probable absència del nord-americà Pleasant per part del Salou. El Valls s'ha allunyat del possible ascens i el Salou ha complert amb les expectatives inicials la campanya del seu debut a EVA. Guanyi qui guanyi, el bàsquet tarragoní sortirà reforçat del derbi. Han sigut uns mesos bastant durs a nivell mental. I a pesar que vam guanyar a Cornellà, pues ja el descans ja, jo crec que ens ha anat bé. Y aquí es un derbi sano, ¿no? De jugadores que han jugado juntos en otras temporadas. Hay una rivalidad muy sana y yo creo que vamos a ver un bonito ambiente. Esperamos que haya pues un pabellón con muchísimo público. Un Valls-Salou que narrarem en directe aquest dissabte des de les 6 de la tarda. Allà hi serem, eh? El Joan Avellar, que ens fa moltíssima il·lusió. Ja ho sabeu, el bàsquet, Lliga EVA, sempre aquí present a la televisió pública del Camp de Tarragona. Oriol Besora, Club Bàsquet Valls, com estàs? Què tal? Bé, bona tarda. Suposo que ganes, no?, de deixar enrere aquest descans, que tampoc ens ha anat malament, no? L'última jornada de Lliga, el 2018, vam guanyar, vam deixar enrere les males sensacions de setmanes prèvies, però segur que ha sentat bé, perquè l'inici de Lliga va ser complicat. Sí, la veritat és que vam entrar en una dinàmica dolenta, no? Amb els partits que vam jugar, que vam perdre 4 partits seguits. És una qüestió de dinàmiques. Crec que estem entrant molt bé i sobretot ara al Nadal hem intentat preparar-nos molt bé. Hem introduït uns conceptes nous i això que crec que ens poden anar molt bé. I sí, amb moltes ganes d'afrontar aquest derbi, com tots. Tancar la primera volta amb una victòria i dir, va, borrón i cuenta nueva. Aquesta primera volta gairebé no ha existit. Sí, bueno, de fet, a l'entrenament vam estar parlant d'això, a partir d'ara intentar començar des de zero i a partir de partit al final jo crec que és la clau, hem de començar per aquest derbi, que sí que és l'últim partit de la primera volta, però després ve tota una segona volta que crec que podem donar molta guerra. Hem rendit per sota de l'esperat, eh? Això ho reconeixeu i és natural. Ens sobta veure el Valls més a prop de baix que no pas de dalt. Sí, bueno, a veure, les expectatives sí que al principi, més de fora el club que de dins, eren molt altes, no? Però bueno, continuo pensant el mateix que al principi, ni abans érem tan bons ni ara som tan dolents, no? Crec que tenim una plantilla molt completa, estem entrenant molt bé i ja et dic, vam entrar en una dinàmica dolenta, llavors els partits aquells que arribes al final igualat i això, quan estàs en una dinàmica dolenta ho veus tot diferent. Llavors crec que ara, a la segona volta, si seguim entrenant com hem fet, perquè estem entrant molt bé, crec que podem fer una segona volta molt millor. Crec que va ser la prèvia del Cornellà-Valls, que va ser l'últim partit de l'any 2018 en victòria per vosaltres, que parlàvem amb el Francesc Canals i ens admetia que potser sí que arribaria algun reforç més enllà del d'Alejandro Alba, que va ser el substitut després de la marxa d'Òscar Engomo per motius personals, per decisió pròpia. Bé, és només la meva opinió i direu, i a nosaltres què ens importa? Però potser no val la pena fitxar. Bueno, a veure, la veritat és que abans sí que se sentien rumors que podria arribar algú així. Amb l'arribada de l'Àlex Alba jo crec que ens aportarà molta experiència i sobretot una dosi de lideratge, que és el que potser ens venia a faltar en certs partits. Jo crec que la plantilla que som podem fer grans coses, tots creiem entre tots i et dic, ni abans érem tan bons ni ara som tan dolents. Llavors, si arriba un reforç serà positiu, molt bé per nosaltres, però crec que tampoc el necessitem ara mateix. Ho dic perquè a principis de curs tothom coincidia en dir que el Valls tenia la millor plantilla o almenys la plantilla més compensada i quan no arriben els resultats tots canviem una miqueta d'opinió, eh? El toro passat és més senzill. Sí, clar, bueno, quan un equip perd, llavors diguéssim que es vol tirar tot
per la finestra, no? Però, però jo crec que no és així. Sí, és cert que crec que tenim una molt bona plantilla, el joc ens estem adaptant, crec que el partit de Cornellà és un dels partits que hem fet un partit més complet, on, on crec que és, on, és el camí que hem de seguir nosaltres, i bueno, afrontar la segona volta amb, amb moltíssimes ganes. Dèiem, per exemple, i diem perquè és així, el CBT, ostres, està tenint molt bona mà en el tir exterior. Diem a la vegada, el Valls està fallant des de fora del perímetre. Això són dinàmiques. Realment que Oriol Besora li entri o no li entri i a Adrià Duc li entri o no li entri és simplement una dinàmica. Bueno, sí, són dinàmiques. A veure, considero que l'Adrià Duc té unes grans qualitats per... T'he posat d'exemple, podria haver buscat un altre jugador, eh? Però bé, bé. No, a més, a veure, jo crec que això, tenim jugadors al, al nostre equip que crec que poden anotar des de fora la majoria de tot l'equip, no? Llavors, sí, és això, quan hi ha una mala dinàmica, és cert que els entrenaments estaven entrant molt bé, els entrenaments entraven, la dinàmica era molt millor, l'únic que el partit, doncs, les coses no acaben de sortir, i això... fa ràbia, no? Quan, quan entres en una mala dinàmica i saps que estàs entrenant bé i que estàs fent tot, tot el possible, però bueno, crec que l'important en aquests moments és intentar escurçar les males ratxes, no? M'agradaria una sola Lliga EVA, potser més llarga, fins i tot, però més justa amb els de dalt i també amb els de baix, que aportés més premis per dalt. Tan sols dos equips van al play-off i em semblen pocs. Això provoca que molts equips us quedeu despenjats massa aviat, potser injustament. Sí, bueno, com que van fer una ampliació de la Lliga, que ara hi ha dos grups i és més complicat, perquè clar, hi ha dos equips que són els únics que fan les fases, no? I els altres es queden fora. Llavors, sí, és cert que costa molt més arribar a dalt, però bueno, també és un premi pels que estan a dalt, que assenyala que han sigut molt més regulars els altres. Perquè clar, és impossible acostar-se a CBT i a quart. Bueno, no ho sé, a veure, la segona volta és molt llarga, encara ens queden 14 partits, ni sí ni no, sí que és molt complicat, les coses com siguin, és molt complicat, però bueno, nosaltres hem d'intentar començar de zero, començar guanyant aquest derbi, i a partir d'aquí intentar fer el millor possible la segona volta. Perquè qui diu que no poden patir ells també una mala ratxa, com la del Valls? Sí, clar. Crec que tots els equips poden entrar en males ratxes, no? Igual que ens ha passat a nosaltres o passa amb molts equips. Igual que ara hi ha equips com l'Esparreguera, per exemple, que està en una dinàmica molt bona, o el CBT, venen de guanyar, l'Esparreguera ve de guanyar 6 partits seguits, això és una dinàmica molt bona. Igual que pot passar així, pot ser el contrari, no? Però bueno. Com jo no tinc fitxa de jugador ni d'entrenador, puc dir-ho, us salvareu amb la gorra, no patireu en cap moment. Bueno, ha de ser el primer objectiu, intentar no patir, no? Ja et dic, jo crec que tenim una plantilla per estar més amunt d'on som i per fer una segona volta bastant millor de la que hem fet la primera. Jordi Pazos, realització, bon any. Crec que tenim imatges del Salou preparades, que és aquest següent rival en Lliga EVA del Club Bàsquet Valls. Avui tenim l'Uri Besora i sembla que siguem més del Valls que no pas del Salou. Molta sort també pel Salou. Corazón partido, nosaltres, com sempre, dissabte a la tarda. Aquest crec que va ser el darrer partit a casa del Salou, sí, contra l'Igualada, victòria, que vam explicar també a TAC12. A tu t'ha sorprès aquest inici del Salou, ara mateix amb una victòria més que vosaltres? No, la veritat és que jo vaig poder anar a aquest partit a veure'ls allí al camp i la veritat és que em van agradar molt com van jugar. Els hi veus una identitat, no? Tots els jugadors saben el que juguen. A més, crec que el Salou s'ha sabut reforçar amb jugadors amb molta qualitat, tenen molta qualitat per dins i per fora. Tenen tiradors que te la claven d'on vulguin i llavors el joc interior tenen el CJ que també els pot ajudar molt. Crec que tenen una plantilla molt completa i ara ells estan en una bona dinàmica, però no sorprèn si mires els partits perquè veus que juguen a un bàsquet molt, molt maco. I heu coincidit amb molts altres equips, potser tu no tant per edat, però també, tens algun amiguet confident especial aquí al Salou? Bueno, en conec uns quants, no he coincidit amb cap, però... Amb cap d'ells, eh? Al mateix equip, no. I és estrany, també vas passar pel CBT un anyet, no has arribat a jugar amb ells, eh? No, però sí que els conec entre 3x3, o bueno, el món del bàsquet i això els conec a tots bastant. De quan alguns estaven al Ploms, que fèiem els derbis amb el Valls també, també els conec i això, bueno, molt bé. És molt xulo que existeixi un nou derbi, eh? Que parlem d'un nou clàssic a partir d'ara, Valls-Salou, això és positiu per tothom. Sí, pel bàsquet de la província és molt positiu que hi hagi 3 equips a la Lliga EVA
crec que és molt bo pel bàsquet de la província. Uh-huh. Abans mencionàvem l'Àlex Alba, aquest darrer reforç, primer reforç amb la temporada iniciada i possiblement l'últim del Valls. 41 anys, un jugador que s'havia retirat fa ja dues, tres temporades al mateix Valls, i que quan parlàvem amb ell, perquè tornava a tenir dorsal aquí a l'equip en substitució de l'Òscar Engomo, ens deia, així com és ell, bueno, voy a probar, es un favor, vamos a ver, no he hecho nada de deporte, almenys del nivell, aquests darrers dos anyets, i de moment sembla que hagi fet un pacte amb el diable. Està molt bé. Sí, sí, a veure, l'Àlex, el que el coneixem, ja sabem que és un potent físic, no? És un jugador que té unes qualitats físiques enormes, i sí, és cert que portava, diria que un any i mig que no sí. jugava a bàsquet, però no se li va notar, perquè a més es va incorporar abans del partit del Cornellà, i la sort, diguéssim, que ha tingut el Nadal per posar-se en forma. Però ja et dic, els entrenaments no se li notava, i a més és una persona que ajuda molt a l'equip, té l'esperit aquest de líder, que potser és el que van provar a faltar una mica a l'inici de temporada. Fins i tot deia que com ha perdut una mica de to físic, to muscular, que li anava bé, que es notava més lleuger. Sí, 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 això, clar, això pot ser. Un jugador més com ell, que a les lligues inferiors jugava d'interior i això, ara està jugant de 3, per exemple, en moltes situacions. Bueno, de fet, crec que l'Àlex pot jugar on vulgui, no? A Lliga EVA. Té les qualitats per fer-ho, llavors ens ajudarà molt. I aporta molt fora de pista, eh? A pista portarà, i fora de pista també en aquesta situació difícil va arribar, i segurament va ajudar a canviar certes coses en la dinàmica de grup, que es fan bé, però després resulta que no tenen continuïtat al cap de setmana, i amb l'experiència de tios com l'Alba la cosa segur que funcionarà molt i molt millor més. Imatges passos del Club Bàsquet Tarragona, perquè també comença la Lliga EVA de nou el 2019 al Serrallo. Aquí els tenim treballant a inicis de setmana. Per cert, Pape Mballe ja hi serà. Bé, ja hi va ser a finals de l'any passat, però ara el 100% ha deixat super enrere aquesta fascitis plantar als dos peus, i serà la parella de ball a la zona interior d'un CBT que rebrà els de negre, que és l'Esparreguera. L'hem vist jugant contra el Valls i contra el Salou, victòria i derrota. Aquí veiem Pape Mballe, que serà un nou recurs importantíssim. Fèiem broma amb el Berni Álvarez i li dèiem, ostres, quin problema ara, que tens més efectius, no sabràs ni a qui posar, eh? Quan pots dur a terme rotacions més completes sense abusar dels júniors, que han funcionat i seguiran funcionant segur molt i molt bé, amb un CBT que encadena 5 victòries consecutives. Serà dissabte a les 7 quan el CBT jugui contra aquest Esparreguera, que ens agrada tant a la tele perquè és batallador. No acabem de saber què té, però té moltes coses, i ara mateix també se salvaria amb facilitat a la Lliga EVA. Escoltem el míster. Tindre una altra referència com la teníem, no? La teníem molt marcada, doncs amb el Ferran, amb l'Adri, amb el David, doncs tindre ara una altra referència important com és la del Pape els ajudarà, no? I en moments determinats de rotacions amb els joves, que a vegades doncs, per circumstàncies havien de coincidir molts junts a la vegada, i això de tant en quant és perillós per ells, no? Per la seva presa de decisions i per la pressió que els hi fiques de més, doncs ara segurament sigui més fàcil de controlar, no? És una alegria per tots que el CBT per fi estigui funcionant, eh? És un rival directe, ho havia de ser per vosaltres, en principi òbviament encara ho pot ser, però és positiu que el CBT amb Berni torni a rutllar, i estan funcionant de meravella. Eh? Sí, sí, a veure, crec que la plantilla que té el CBT és una de les plantilles... sí que és una plantilla curta, sí. No? Però els jugadors que tenen són amb unes grans qualitats, són jugadors com el David o el Ferran, que han jugat en lligues altes, i després els juniors que els ajuden també són juniors amb grans qualitats, que crec que poden, bueno, crec que no, els estan ajudant molt. I bueno, així els hi va, estan primers i van molt bé, i a veure la segona volta, esperem que els hi vagi bé també. Tu vas jugar allà la 16-17, sí. Oi? Sí, que va sí. ser la darrera temporada a l'EP. Exacte. De l'equip. Va ser un any molt complicat també, eh? Sí, va ser un any dur a nivell esportiu, perquè és cert que les coses tampoc van anar com esperàvem, no? Crec que no teníem una plantilla com per baixar, però bueno, també vam entrar en una mala dinàmica i ens va costar molt al final, sobretot. Suposo que al final sempre és la mateixa història. Berni truca algú i aquell algú no sap dir que no al CBT, no? No sé si va ser així també la teva bueno, història, el teu petit idili amb el CBT. Bueno, el Berni es va posar en contacte amb mi, sí, llavors vaig fer una sèrie d'entrenaments a l'estiu i un parell de partits així amistosos, i llavors em van dir que sí, que si jo volia, em volien a mi a la plantilla. I bé, és cert que l'any que veníem nosaltres era de la Copa Catalunya, i bueno, una lliga com l'Ep Plata crec que era una oportunitat que no podia desperdiciar, no? A més,
considero que l'equip que érem, ara mateix hi tinc grans amics també amb l'any que vam coincidir, i bé, estic molt agraït jo tant al Berni com al club per l'oportunitat de poder jugar a l'Ep Plata. Jordi Pazos, pots eliminar la següent peça? Hi ha clàssics que no canvien amb l'entrada del nou any. La guardarem per un altre dia. El Berni Álvarez suposo que no té massa a veure amb el Francesc Canals, no? Que cada maestrillo tiene su librillo, malgrat que el Francesc Canals també ha treballat al Serrallo. Que és diferent, cada entrenador és diferent. Sí, són entrenadors diferents, això ja es veu amb la manera de jugar. Ni millors ni pitjors, no? Són diferents. Crec que al final el bàsquet està fet per molts estils diferents de bàsquet. Uns poden jugar més pausats, amb uns sistemes diferents, no? Però al final es tracta que els jugadors s'adaptin al que vol l'entrenador, que és el més important. A tu t'ha sobtat que el Berni segueixi a Tarragona encara? Van passar els jocs, sempre té cartell, marxa amb la selecció en sub a l'estiu. Considero que el Berni en el futur, sigui un futur proper o no, estarà entrenant equips més a dalt, suposo, que ojalà pugui ser el CBT, que pugui anar més amunt. Però bé, li desitjo tota la sort del món i a veure com li va. Perquè a l'Alep realment hauríem de tenir aquesta Alep Plata almenys de dos grups, una ciutat com Tarragona i una ciutat com Valls, un pavelló com el Serrallo i un pavelló com el Ballar. Que el futur vagi cap aquí ha de ser possible, no? Sí, clar, jo crec que si les coses es fan bé és possible que tant el Valls com el Club Bàsquet Tarragona pugui estar a l'Alep Plata, no? El Valls com ja fa molts anys i el CBT com no fa tants. Crec que si les coses es fan bé, els dos hi podrien ser i seria molt bo pel bàsquet de la província, lògicament. Parlem amb l'Oriol Besora, jugador del Club Bàsquet Valls, aquest dissabte a 6 de la tarda, Vallsaló en directe, TAC 12, tot seguit la prèvia poliesportiva on destaca la Copa Príncep de Voleibol. Marxem cap a Badajoz, dissabte guanyarem les semifinals contra el Lugo i a la final contra el Mediterrani o contra el Badajoz. Tant és, el Sant Pere i Sant Pau busca revalidar el títol de l'any 2017. Aquest dissabte a les 8 del vespre, el Vòlei Sant Pere i Sant Pau vol fer història a la recerca d'una nova Copa Príncep com la que va aconseguir l'any 2017. Els de Vlados Tebovski s'enfrontaran al Lugo a semifinals amb la intenció de classificar-se per la final, on es trobarien amb el Mediterrani de Castelló o el Badajoz, junt anfitrió. És el primer compromís oficial del 2019 de l'actual líder del grup B de la Superliga 2. Si miramos la clasificación, es un equipo que no ha perdido ningún partido en el otro grupo, que va sobrado en su grupo, pero nosotros no tenemos respeto, pero no tenemos miedo, vamos a ir a competir, favoritos son ellos. Nueva experiencia para muchos de los jugadores que son juveniles, que no han competido ni en esta categoría años atrás, tampoco han participado en una Copa Príncipe, así que tenemos que sacar todo lo mejor de esta experiencia y que nos sirve para el futuro. En hoquei patins, el Nadal també s'ha acabat per al Vilaseca, que enceta la segona fase de la Nacional Catalana a la pista del Folgueroles com a quart classificat i amb un punt de marge sobre els osonencs. Els quatre primers accediran a la repesca per ascendir a la Nacional Espanyola i els quatre darrers jugaran la final per evitar el descens. És un equip de veteranos, és un equip que tots han jugat a la Nacional Espanyola, o gairebé tots, jugadors contrastats dins de la categoria, porten molts anys jugant junts. És una pista molt difícil, és una pista freda, un ambient fred, i a sobre anar a Folgueroles a ple mes de gener no és gaire agradable a nivell de clima. Però bé, la veritat és que és un equip que ens agrada molt jugar contra ells, perquè és un equip que et dona moltes opcions, tot i que nosaltres també en donem moltes, i bé, crec que serà un partit dels que ens agraden, que és els de cops de puny, de bufetades, esportivament parlant sempre, i d'un partit d'amunt i avall. En futbol sala, el Salou torna a la segona B com a 11è classificat. La segona volta s'iniciarà diumenge a casa i contra el Canet de Mar, el 7è de la Lliga. Doncs això, que tenim el primer cap de setmana plenament esportiu, poliesportiu d'aquest any 2019. Oriol Besora, Club Bàsquet Valls, fa un anyet, en quin punt del procés de recuperació d'aquell genoll malmès estaves? Bé, ara fa un any justament estava ja amb el preparador físic del Valls, l'Eduard Moreno, fent tot el tema d'agafar força, més musculatura pel genoll i això. Estava corrent una mica ja i cada dia anant treballant per estar el més aviat possible recuperat, però sobretot ben recuperat, que és l'important. Això va ser a les acaballes de l'estiu del 17. Sí. Què va passar? El 9 de setembre del 2017 vam fer el partit contra el CBT a casa, el partit de la Copa, de la Lliga Catalana, perdona,
I bueno, amb una jugada, al tercer quart, vaig entrar cap a canasta i em va marxar el genoll. I bueno, en aquell moment, a part del dolor, el teu cos ja ho sap, que ha passat alguna cosa que no és normal, no? Que era greu. Llavors, bueno, a partir d'aquí, intentar pensar en positiu, que fos el menys possible, i bueno, doncs, al final van ser els lligaments creuats i doncs, va tocar una recuperació llarga. Arribes a patir part pel futur, en aquest cas a les pistes? Ara no, ara ja ho deixes enrere. Al principi sí que, clar, amb la por, quan comences a fer la rehabilitació, veus que les coses estan anant bé, però clar, al ser un procés tan lent, cada dia penses, hosti, és que potser no em recupero bé, és que... I si em torna a passar, i sí, però bueno... Però et van dir que l'operació havia anat sí, ok, sí, tot general, correcte, i et van donar molta tranquil·litat. Sí, clar, bueno, l'únic que sempre et pot tornar a passar, això, a mi i a tothom, no? Llavors, bueno, sobretot la part final de la recuperació és més mental que no física. Un cop estàs bé físicament, crec que la part més complicada és mental. Quan has de tornar a saltar, quan has de tornar a agafar un rebot, sense pensar-hi, no? Al principi, la sort és que vaig tenir tot l'estiu per recuperar-me, que era la fase final ja, i això crec que em va anar molt bé. Una temporada sense bàsquet, per culpa d'una lesió i un procés de recuperació, dura 33 mesos. Sí, sí, sí. Sí, inclús al final hi havia gent o familiars meus que em deien, bueno, al final ja no ha passat tan lent, no? I jo pensava, bueno, per mi sí, es feia etern. A més, al principi sobretot, que has d'estar a casa, que no et pots ni moure, es fa molt complicat. Un cop comences la rehabilitació, sí que vaig buscar moltes coses per fer, en funció de la recuperació, piscina, gimnàs, perquè així els dies em passessin més ràpid, però clar, igualment no estàs fent el que a tu t'agrada, no? Jo feia piscina, feia gimnàs, però no era el que volia fer, jo era jugar a bàsquet, i a més, els dies que anava als entrenos a veure l'equip i a recolzar-los, encara feia més ràbia, no? Ara que dius d'acostar-te i recolzar, tu eres dels que de nen, de més nen, viatjaves amb l'equip, en aquelles etapes LED, com li deien a aquella penya? Dimonis vermells. Dimonis blancs i vermells, sí. Tu viatjaves amb aquell equip? Sí, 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 jo era molt, molt petit, de fet, fa molts anys ja. Sí, sí, jo era de... Jo devia ser dels més petits que viatjava, perquè com que hi anava el meu germà amb els amics i això, jo sempre el seguia, a mi m'encantava mirar bàsquet, i més quan el Valls estava en aquestes categories, no? Clar, per tu eren estrelles. Sí, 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 clar, jo me'n recordo que jo anava a mirar el partit com si ara m'anés a mirar un partit del Llull o de jugadors de la CB. Recordes algun jugador que diguessis, uf, és que aquest tindria el pòster? Bueno, en tenia diversos. El Pedro Lorenzo, per exemple, era un dels meus preferits, perquè també era l'època que jo vaig enganxar, que era un pèl més gran, que ja, diguéssim, ja en tenia una mica més, i m'agradava molt com jugava. Hi havia molt... vaig coincidir amb un jugador que es deia Green, que també me'n recordo que era increïble, increïble, i bueno, les coses que diguéssim, al final, és el que fa més il·lusió. Ara tu ets el del... Sí, és tu de la posta, eh? Bueno... Si ho vols dir així, sí, no... Però, bueno, sí, molt content, a veure, al final he seguit el camí que em tocava, no? He estat al Valls, que crec que gràcies a molts entrenadors que m'han ajudat moltíssim he pogut arribar aquí al primer equip i, bueno, ara el que hem d'intentar és que els nens que pugen de la base s'enganxin a nosaltres, no? En aquests partits que fem a casa, que tinguin aquella il·lusió que nosaltres ja teníem de petits. Jordi Pazos, estem parlant de bàsquet de principis del segle XXI. Si parléssim de la teva infància, parlaríem de bàsquet de principis del segle XX. Val? Si vols, després ja en parlem una mica. Anem acabant, Oriol Besora. Quin partit ens espera? A la grega, un partit amb molts punts? O com ha de ser el partit perquè el Vall se senti còmode? Bueno, crec que hem de buscar un partit on puguem córrer molt, com hem de jugar un partit bastant dinàmic, no? Que hi hagi contraatacs, sobretot amb una bona defensa. Que crec que fins ara veníem defensant bastant bé, l'únic que el problema el teníem amb atac. Bueno, el Salou té un equip que també els pot permetre córrer o jugar amb estàtic, és el que deia abans, té una plantilla molt completa. Espero que sigui un partit maco de veure, no? Que sigui un partit xulo i que els dos equips gaudim, però que la victòria es quedi a casa. Tu prova de 3, que estic segur que el primer entra. I a vegades les dinàmiques venen marcades per això. Moltíssima sort, Oriol Besora. Gràcies al Club Bàsquet Valls, òbviament també al Salou, eh? També hi haurà dies pel Salou. Ho explicarem dissabte aquí al Derbi Vall-Salou a la Televisió Pública del Camp de Tarragona. Dissabte, 6 de la tarda, qualsevol novetat al Notícies 12 i al nostre web, www.h12.tv. Feliç setmana i bé, que ens escoltem dissabte. Adéu.